tingueu un bon any 2021. Que sigui el millor Nadal de tot el món. Que s'acabi el coronavirus. Que el 2021 sigui el millor any. Poder fer partit. Que matin el Covid. Que siguem molt alegres del futbol. Poder fer més partits contra les òpies. Benjamí i Femení, us desitgem un bon Nadal i un feliç any nou.